Em dic Joana. El meu nom és Lluís. El meu nom és Raina, forma curta és Rainines. Vaig a néixer a Anglaterra. Viu en l'Amèlia i sóc alemany. Vaig néixer en Andalusia. Aquí a Catalunya fa 50 anys. En l'Amèlia fa 30 anys i 30 anys també era a Barcelona. Ho he fet una mica per vergonya perquè la gent em deia, i quants anys fa que estàs aquí? I encara no parles català? Els meus fills parlen entre ells en alemany. Seva mare en català i jo no entenc si parlen entre ells. És el moment que jo començo a aprendre català. Bueno, jo més o menys parlava sempre català, però no català al treball, coses de treball, però no de converses. Entro en una botiga i dic bon dia, i em contesten en castellà, per l'aparència, sóc estrangera. No sé, quan de vegades comença a parlar català i hi ha una paraula que no te recorda, la millor, clar, jo continuo, ho dic al castellà, ja de seguida canvia. Normalment, és un estranger, comencen sempre en castellà, però jo normalment contesta en català sempre, pocs. Canviant a català, jo, el meu castellà està fora. Només és possible parlar català. Si sóc a la costa, em dirigeixo en anglès. Així que no hi ha manera.